Volt és una activitat que fem des de la xarxa per la sobirania energètica i aquesta ha estat la 5a edició i bàsicament consisteix en una caravana d'activistes. El que fem és anar a visibilitzar els impactes que generen les megainfraestructures en el territori i en el cas d'aquesta edició, la 5a, doncs el que hem fet és anar a veure els impactes més concretament dels grans parcs eòlics i solars en el territori rural i després també com afectarien les grans línies de transport cap als centres de consum. El model de transició energètica que s'està implementant actualment és desproporcionat amb les necessitats que tenen des dels territoris on es volen construir aquests megaprojectes renovables i, per tant, el que creiem és que el que ha de ser és que els projectes que s'implementin realment satisfacin les necessitats dels territoris i no que es pensin en consums a centenars de quilòmetres d'on es generarà aquesta energia i, per tant, una de les alternatives que hi hauria és la implementació de les comunitats energètiques locals i o populars.